La setmana entrant podria quedar enllestit l'espectacular doble mural que l'artista Nil Safont, més conegut com Slim Art, està enllestint al Parc Infantil de Montmajor. L'obra, de gran format, pretén simbolitzar tot l'entorn de Montmajor i les seves particularitats. Aquest mural, doncs hem de tenir en compte que estem treballant a Montmajor, que és un poble de muntanya, i jo tots els meus murals intento que sobretot funcionin molt bé en el context i en l'espai. Llavors aquí estem treballant en un parc, que és un espai freqüentat per sobretot nens i pares o avis, i en aquest cantó he fet uns nens que estan assentats en un banc mirant la muntanya, i a l'altre mur farem uns avis que també estan mirant la muntanya, i crea com un diàleg entre pares i fills o avis, i la intenció és que l'obra generi una mica també de diàleg entre ells. El doble mural és de grans dimensions. La façana nord, de 6x13 metres, ja està pràcticament enllestida, mentre el mur de llevant, de 5x11, començarà a prendre vida la setmana entrant. L'obra ha estat un encàrrec de l'Ajuntament per tal d'embellir l'espai. A més d'aquesta nova decoració, també s'ampliarà el sorral i s'arranjaran les parts deteriorades del mobiliari infantil. La idea aquesta que teníem era, com tu bé has dit, per embellir el municipi. Era un projecte de la candidatura. I també vam pensar que ho podria fer el Nil, perquè és un artista d'aquí de la comarca, i només hem de veure els murals que fa, perquè són, la veritat, veient aquest i els altres que ha fet són espectaculars. Safont és un dels muralistes més prestigiosos i reconeguts del país, amb obres arreu del Berguedà i a d'altres indrets, inclosos als Estats Units, on ja prepara un nou projecte. L'Units hi vaig estar just fa un any, a l'abril i maig de l'any passat. Ara tinc un nou projecte allà, a Nova Jersey, en principi vaig al mes de maig, si el virus ens ho permet. Per l'obra de Montmajor, Safont ha triat la pintura plàstica per donar un toc realista al mural. Jo utilitzo pintura plàstica, brotxes i rodillos, i intento donar un acabat pictòric semblant al de la pintura clàssica o el de la pintura francesa del segle XX. M'agrada que es vegi bé la pinzellada, que hi hagi molt, a nivell de color estigui molt elaborat, i donar com aquesta sensació de més d'expressió, no tant el que podria ser com tan remenat un realisme, no? Sinó més pinzellada. L'acció forma part d'un pla de millores del municipi de Montmajor, en el qual es contemplen algunes actuacions menors, com la millora del parc infantil o inversions en els diferents nuclis del terme municipal, a raó d'un projecte anual per cada un dels indrets. Paral·lelament, es treballa en propostes més grans, per les quals s'està pendent de l'aprovació de subvencions per part de la Diputació i de la Generalitat a través del Pla Únic d'Obres i Serveis. D'entre els projectes per aquesta legislatura, l'Ajuntament pretén renovar tota la il·luminació dels carrers per llums LED de baix consum, una important inversió de millora a l'escola i altres actuacions urbanístiques. L'objectiu és millorar tot l'entorn del poble i dels nuclis.